ara començarem amb uns petits parlaments. Agraïu-vos a tots la vostra assistència en aquest acte festiu i reivindicatiu. Parlarà primer de tot el nostre alcalde, Damià del Clot. En segon lloc, us llegirem el manifest, que serà en representació de la taula del sí, la taula pel sí de Vilassar de Mar. Gràcies. Molt bon dia a tothom. En primer lloc, vull agrair-vos molt sincerament la vostra presència aquest dematí aquí, el passat dimecres també a la plaça de l'Ajuntament, i vull agrair molt especialment a tota aquella gent que durant tots aquests dies està sortint al carrer pacíficament, democràticament, a encartellar Vilassar de Mar sense que hi hagi hagut cap ni un sol incident que tingui a veure amb violència i amb provocacions. Per tant, moltíssimes gràcies a tots i a totes. No és fàcil fer el que estem fent, perquè les provocacions hi són. No és fàcil no respondre davant d'una multa de 12.000 euros diaris que ni els pitjors corruptes ni a l'època més dura del terrorisme armat a l'estat espanyol han sigut capaços de fer-ho, i a nosaltres ens estan imposant multes de 12.000 euros diaris, que enfonsen a una persona, que és la mort civil d'una persona, i no és fàcil no respondre a aquestes provocacions. No és fàcil respondre a les provocacions de la Guàrdia Civil entrant armats a les nostres institucions d'autogovern, i no és fàcil no respondre a això. No és fàcil aguantar-nos i no respondre a totes aquestes provocacions que signifiquen posar la mà a les institucions com els Mossos d'Esquadra, com TV3 o com la Conselleria d'Economia. Per tant, moltíssimes gràcies. El civisme és el nostre ADN. Hem de seguir fent les coses com les estem fent, perquè estem guanyant la batalla de la raó. En segon lloc, voldria agrair als meus companys i companyes de la taula del sí, a tots els partits que estan compromesos amb aquest moment històric de Catalunya, que estan compromesos amb el sí. Estem actuant de forma solidària, estem actuant en pro de celebrar el diumenge vinent un referèndum d'autodeterminació, i per tant els vull agrair a tots i a totes, a tots els membres que estan aquí, a tots els partits que ens donen suport, que estem tots lluitant junts. Moltíssimes gràcies. Vull agrair a tota aquella bona gent del país que durant tots aquests dies s'ha estat manifestant arreu de les ciutats i pobles de Catalunya, els estudiants de les universitats catalanes que encara estan en el paraninf de l'edifici històric de la universitat. Un aplaudiment per ells, per el que estem fent. També vull agrair, ara també en clau local, vull agrair a tots els músics, a tota la gent que avui actuarà aquí, que ho ha fet desinteressadament, que ho ha fet perquè està compromès també amb aquest procés, que ha portat els seus instruments, els seus equips de so, i que farà possible que tinguem una festa en favor de la democràcia, la participació i en favor de l'1 d'octubre. Moltíssimes gràcies també a tots els grups que actuaran aquest dematí a Vilassar de Mar. Queden 7 dies. Queden 7 dies. Queda una setmana. Queda poc, però serà molt. Passaran coses. Segurament passaran coses que no hem vist mai. Ens ho podem esperar tot d'un estat que porta en el seu ADN el gen del totalitarisme, de la dictadura i del franquisme. Per tant, pot passar qualsevol cosa. Jo us demano que continuem fent el camí com l'estem fent avui, que continuem lluitant des del civisme, sobretot des del civisme, i que ho fem junts, i que ho fem ara, i que ho fem bé. Moltíssimes gràcies. Dono la paraula a la portaveu de la taula del sí.